Les taules d'incidències 90-60 i 90-61 inclouen informació de les incidències, és a dir, incapacitats temporals, absències, permisos, llicències i reduccions de jornada que són vigents i les ja finalitzades durant l'any actual i l'anterior. Totes dues taules tenen els mateixos camps. Així doncs, quina és la diferència entre l'una i l'altra? L'univers. A l'univers de la taula 90-60 tenim totes les incidències que s'han iniciat en llocs del nostre àmbit, ja sigui departament, organisme autònom o unitat orgànica. Per tant, independentment d'on es trobi adscrita la persona actualment. En canvi, a l'univers de la taula 90-61 hi ha totes les incidències de les persones que actualment ocupen un lloc de treball en el nostre àmbit, independentment d'on es va iniciar la incidència. Veurem que són taules de registres múltiples. Què vol dir això? Significa que el NIF es repeteix tantes vegades com incidències té una persona en diferents dates. Pot tenir, per tant, dades històriques. Els camps de data són molt importants perquè són necessaris per filtrar i obtenir la informació en un període concret. Quins altres camps d'aquesta taula són importants? Els camps d'ubicació, per exemple, U, B i A és la ubicació actual o la darrera ubicació de la persona, si aquesta ja no està en actiu. U, B i H és la ubicació històrica, en el moment en què es va produir la incidència. Informació personal, com edat i sexe, etc. Informació sobre la relació contractual de la persona. Respecte de la informació específica de la incidència, els camps que cal destacar són la data d'inici de la incidència, la data de fi i el tipus d'incidència. En el GIP podem veure totes les codificacions, tot i que les més importants que cal recordar són AB, absència, IT, incapacitat temporal, WL, llicència, MJ, maternitat biològica, PE, permís, PT, paternitat, RJ, reducció de jornada. A més, hi ha un camp especificació que informa del subtipus d'incidència. Per exemple, dins del tipus d'incidència IT, incapacitat temporal, l'especificació podria ser MC, malaltia comuna, o AL, accident laboral, com a més comuns. Trobem també informació de la incidència. En funció del tipus d'incidència, tindrem uns camps informats o no, com pot ser la data de naixement del fill o el moment en què es va produir l'adopció, etc. Així mateix, tenim informació del lloc que ocupava la persona en el moment en què es va produir la incidència. I, finalment, informació sobre la nòmina. Les consultes més comunes en aquesta taula estan relacionades amb un tipus d'incidència en un període concret. Per exemple, si volem saber les maternitats, codi MJ, que es van iniciar en un període de temps concret, com podria ser un any natural, establim que la data d'inici estigui entre el primer dia de l'any i l'últim. Podem marcar per visualitzar els camps necessaris per comprovar que estem aplicant els filtres correctament, incloent-hi les dates d'inici i final. Una vegada executem la consulta, obtenim totes les maternitats biològiques que es van iniciar durant el període indicat. Podem aplicar el mateix sobre la data de finalització de la incidència. Així, per fer la consulta sobre les incidències que van finalitzar, eliminarem aquest criteri i buscarem el camp incidència data fi, on establirem que la data fi de la incidència estigui entre el primer i l'últim dia de l'any. Premem d'acord i, en executar-ho, veurem que obtenim un nombre de registres diferents de la consulta inicial.
Podem comprovar que la consulta està ben efectuada en observar que totes les dates de finalització de la incidència són de l'any establert als criteris, independentment de quan s'hagin iniciat, ja sigui l'any actual o l'anterior. Una altra consulta que podem necessitar són les incidències vigents en un període de temps concret, independentment de quan es van iniciar o finalitzar. Amb un exemple, observarem millor la diferència amb la consulta anterior. Buscarem les incidències vigents durant un mes concret. En aquest cas, hem d'establir sempre que la data d'inici de la incidència sigui més petita o igual que la data final del període, en aquest cas, l'últim dia del mes. I, en canvi, la data final de la incidència ha de ser més gran o igual que el primer dia del mes o que aquesta data final sigui nul·la. Per poder duplicar un mateix criteri, ens situem a sobre d'aquest camp i premem el botó Nou. Ara que ja el tenim repetit, establim l'operació És nul. Com que volem que es compleixi aquest criteri o aquest altre, mitjançant la tecla Control, seleccionem els dos. Els combinem i apliquem el criteri d'or. D'aquesta manera, tenim establerts els criteris següents. Maternitat biològica, amb una data d'inici anterior a l'últim dia del mes i que la data final sigui posterior al primer dia del mes o que sigui nul·la. Quan premem d'acord, executem la consulta i obtenim totes les incidències vigents durant el mes d'estudi.